Nou Barris és la residència dels gegants del tricentenari. El baró de Pinós i la seva dona Agustina Durries són els nous membres de la colla de gegants de Nou Barris. El baró es va presentar aviat farà un any per la Diada i ara acaba de rebre la seva companya. Volíem fer uns gegants nous i van començar a averiguar personatges importants que hi hagués aquí al districte i ens va sortir el personatge de Josep Galceran de Pinós, que era el baró de Pinós, i el marquès de Santa Maria de Barberà, tots coneguts per la seva Torre del Baró, que dona nom aquí a un dels barris del nostre districte. Vam descobrir que aquest personatge havia estat molt vinculat a la Barcelona del 1600 i va formar part del Consell de Cent i va ser un polític força important. El baró de Pinós vesteix amb molt rigor històric gràcies a les aportacions fetes per experts. La modista del gegant ha estat la mateixa que vesteix la coronela. Agustina Durries, acabada d'arribar, és també un retrat molt fidel a l'època. En el cas d'ella, igual, el pentinat era el tocat que solien portar a l'època, amb els rínxols caient al cantó, i el corset que li feia doncs, aquestes cintures tan primes que s'estilaven en aquella època, i la cua de màntua, que eren els recollits que portaven a la sobrefaldilla. Un cop acabin els actes de commemoració del tricentenari, esdevindran els gegants de Sant Jordi de Catalunya i un símbol de la cultura popular catalana.